Vaig tenir una mica d'enveja quan la vaig veure, perquè vaig pensar que era una funció que jo l'entenia bé i que vaig pensar, ostres, aquest és un tipus de personatge que a mi m'agrada, que jo m'hi sento confortable fent aquest tipus d'humor, amb un punt d'una mica més transcendent, amb una mica de reflexió filosòfica i al mateix temps molt gamberro a nivell de vodevil, diguem. Vaig pensar, ostres, això és una funció que a mi m'agrada. Hasta aquí llegó la cosa, no? Després, quan em van trucar ara fa uns mesos per fer això, vaig dir, ostres, que bé, que no m'ho vaig pensar ni un moment. Vaig dir, i tant que ho vull fer. No tan flagrant com en la funció és molt flagrant i és molt evident, però segurament sí. Segurament sí. Intento reprimir els instints d'aplicar la doble moral, diguem, intento reprimir-los tant com puc. Penso que la doble moral és un dels pitjors càstigs que té la nostra societat i crec que està molt bé que posar-la en evidència tant com sigui possible. Allò que diem en català de teves a meves, doncs crec que és molt important posar-ho en evidència perquè l'única cosa que ens pot conduir cap a un futur acceptable és que siguem sincers. A mi m'agraden moltes pel·lis, a mi m'agrada tot del cinema. El bon cinema m'agrada tot. Mira, ara aquesta setmana s'ha mort el Milos Forman. Milos Forman ha fet un parell de pel·lícules que a mi em semblen un parell o més, però vaja, dues d'elles meravelloses, no? El Nido del Cuco i Amadeus. Buah! Buah! Ara m'estic aficionant... Jo tinc la sensació que avui dia és més interessant el que està passant a la tele que no pas en el cine. A nivell internacional, el que s'està produint en sèries de televisió, sobretot en plataformes d'aquestes digitals, és espectacular. Hi ha un material... N'he vist moltes. Jo crec que la millor que he vist probablement és Breaking Bad. Jo no tinc vocació de ser un director professional. M'agrada molt dirigir, m'agrada molt, i m'agrada molt dirigir cinema i teatre, m'encanta. Probablement si em fessis triar de dir, és que ara només podràs fer una cosa el que et queda de vida, possiblement jo decidiria que voldria dirigir coses, probablement. Però no tinc vocació Jo no em considero un artista, en aquest sentit. No sóc un creador, jo sóc un intèrpret. Jo agafo una història que em cau a les mans i allò em provoca i això em desperta una pila de coses i em fa venir les ganes de dirigir allò. Però jo partint del paper en blanc no sabria com posar-m'hi, saps? O sigui, per això que funciono bastant a estímuls. He tingut la sort de conèixer a uns quants dels mites que tinc. Jo vaig començar a fer d'actor una mica gràcies a haver vist dos espectacles. Un de la Núria Espert, que ella va fer la Yerma, i allò, oh, Dios, quina cosa, quina barbaritat de funció. I després la vaig veure també amb Divines Palabres. I aleshores vaig començar a fer d'actor, vaig entrar a l'Institut del Teatre i vaig començar a fer coses i tal. Jo tenia al cap, l'Espert, era Déu per mi. I al cap d'un any d'entrar a l'Institut del Teatre em truca el Pasqual per anar a fer una funció amb l'Espert. I vaig entrar en una sala d'assaig com aquesta i hi havia l'Espert amb una mena de bata esperant-me per conèixer-me. Déu meu, em tremolava tot aquell dia, va ser horrorós, però vaig fer la funció i vam estar un any girant pel món i fent funcions d'una Fedra, que va ser meravellós. O sigui,
I continuo considerant-los mites i continuo molt enamorat d'aquesta gent. També és veritat que n'he conegut algun que no tant, he conegut algun que no era tan meravellós. Però en general la gent que he admirat molt i que he tingut la sort de conèixer m'han enamorat encara més en la distància curta. Jo diria que no és tant una qüestió de situacions o de coses. Jo crec que l'estrès no té res a veure amb els estímuls externs. L'estrès té a veure amb tu mateix. Jo he patit pànic. Jo he tingut alguna vegada, i no li desitjo a ningú, passar moments de pànic. Hi ha una anècdota que m'agrada molt, que em va passar quan vaig estrenar Guys and Dolls al Nacional fa 20 anys. Era una funció que per mi va ser molt difícil de fer, molt complicada, molt. I vaig arribar a l'estrena molt estressat, terriblement estressat. Jo havia tingut una filla feia un any. Va arribar el dia de l'estrena i jo estava absolutament col·lapsat. I de cop em va venir la meva filla al cap, que era així de petita, era una coseta, i em va venir al cap i vaig pensar, ostres, jo tal com estic seré incapaç de fer aquesta funció avui. Però si la faig com em penso que la faré, a mi no em contractarà mai més ningú. Això serà horrorós. I no podré alimentar aquesta criatura. I de cop vaig pensar, un moment, calma't, relájate. Objectiu del dia d'avui és que no sigui l'últim dia de la teva vida que treballes en aquest ofici. Per tant, només en fer-ho correctament ja n'hi haurà prou perquè et continuïn contractant per poder alimentar la Maria. Ei, i de cop, la responsabilitat de la nena em va fer i em va servir de tranquil·litzant absolut, allò. I després, durant molts anys, ho he fet servir. Cada vegada que tinc una situació així de molts nervis, penso en la Maria i em baixa tot. Tenim una mica de temps perquè t'expliqui coses. Crec que té a veure amb diverses coses. La política no ajuda. Tot el que està passant no ajuda gens. Jo estava fent una funció al Capitol el dia 30 de setembre amb un 75% d'ocupació. El 2 d'octubre vam baixar al 30%. I ens vam quedar aquí. És tan interessant el que passa a nivell polític, el que diuen els telenotícies, i la sensació aquesta cosa és tan potent que la gent ha perdut l'interès, però no nosaltres, els restaurants estan buits, els cinemes no funcionen, és un desastre total. Això per una banda, però crec que no és el més greu. Jo crec que el més greu és que no s'ha fet una feina en aquest racó de món nostre, ni a Catalunya ni a Espanya. No s'ha fet una feina que és fonamental. No tenim un sistema educatiu que ensenyi a gaudir del creixement espiritual. Perquè la cultura funcioni, hi ha d'haver molta gent del país que dedica el seu temps d'oci a activitats de consum cultural. Com que no està feta aquesta feina d'ensenyar als nens a estimar el consum cultural, estem en un país en què la gent no llegeix, la gent no va a concerts musicals, la gent no va a les exposicions ni als museus, la gent no va al teatre, la gent no va al cinema. Només van a veure els blockbusters americans, el cinema d'alt nivell cultural no hi va ningú. Ara mateix que tinguin consum habitual de cultura a Barcelona no arriba al 2% de la població. Jo soc bastant pessimista, penso que fins que no es faci aquesta feina ja podem anar fent, però som absolutament indiferents, no tenim cap mena d'importància per la vida dels nostres conciutadans. El que nosaltres fem no té cap importància, ens veuen 4. I el que pretén la cultura, que és moure consciències, que és fer reflexionar, que és fer discutir, que és fer créixer, que és posar en qüestió, etc., no té cap efectivitat perquè no tenim cap impacte social. Vaja.